Anem a veure el cas d'un desdoblament d'una matèria com a mostra. Anem a veure l'anglès de primer de primària. Aquest és un resultat que ja està fet. I aquí veiem en el grup d'anglès de primer A el desdoblament i hem repartit tots aquests professors. D'acord? De tal manera que el dilluns el Carles fa amb el grup A1, la Laura fa amb el grup A2, els dimecres i divendres ho fan tots junts, tota la classe junta, i els dijous hi ha un desdoblament amb unes altres professores, la Marga Agulló i la Marina Amor. Anem a repetir el mateix procediment, però amb segon. Anem a veure primer que els grups ja estan fets. Hi ha el grup aquest. Molt bé. I anem a crear l'XML. Anem als horaris. Anem a crear un horari automàtic. Posem les dates de les franges horàries que toquen. Continuem. És segon, llengua estrangera, i la resta ho hem desmarcat tot. Guardem, guardat correctament, el tenim aquí, descarreguem, el guardem, anem a obrir el Penyalara, obrim Penyalara, anem a importar datos, aquest horari li posem com horari lectiu i ara anem a jugar amb les sessions lectives. Aquí direm que és 2 hores. Molt bé, i ara el que anem a fer és insertem nova sessió, serà de l'anglès. En aquest cas serà a l'anglès 1, el farà la Laura, serà només, ara ho canviarem, 1 hora, aquí ho posarem a l'aula M104 i no, d'acord. Aquí posarem, molt bé. I ara anem a afegir un profe en el grup, que seria insertar simultània en otra aula. També serà l'anglès, serà l'altre grup, serà el Carles Albó, serà la classe A10 i li diem que no. Perfecte. Anem a generar els horaris. Anem a mirar que s'hagi fet bé. Aquí tenim l'hora i l'hora que coincideix els dos grups i aquí tenim les hores independents. Anem a exportar l'horari. Exportem a l'horari, continuem, tornem al Click-Edu, anem a importar aquest horari, seleccionem l'arxiu, ens diu que ho guardem correctament, anem a comprovar si se'ns ha carregat l'horari, agafem segon, agafem la classe de l'A i agafem els dos grups, anem a veure, i efectivament aquí hi ha l'hora conjunta amb els dos grups, l'altra hora conjunta amb els dos grups i la Laura, i en canvi aquí hi ha el grup del Carles i hi ha el grup de la Laura. Si això ho mirem en l'assignació, aquí tenim els 4 horaris.